Com van les vacances? Tot bé? Espero que sí. Espero que estiguis de vacances i que puguis descansar una mica aquests dies. Jo estic de vacances i m'ha agradat molt el Nadal, sempre m'agrada molt el menjar i l'ambient. Aquí a Suïssa o a Alemanya també hi ha mercats de Nadal, que és una cosa que m'agrada molt, i la veritat és que és una època de l'any de la qual gaudeixo molt. M'agrada molt, sí. I res, ara ja s'acaba l'any i et volia demanar quins objectius tenies l'any passat, o sigui, quins objectius tenies pel 2023 i els has assolit? O sigui, has aconseguit fer les coses que et vas proposar? Si no ho has fet, no et preocupis, crec que és molt normal. Al principi d'any ens plantegem moltes coses que ens agradaria canviar i després de vegades algunes les fem i d'altres no, perquè les circumstàncies no sempre són ideals o potser tenim certs hàbits que són molt difícils de canviar. La veritat és que jo un dels objectius que tenia era de salut. Volia moure'm més, volia fer cada dia 8.000 passes i fer més esport. No he aconseguit això de les 8.000 passes, ho vaig aconseguir només durant tot el mes de gener. Crec que no és cap gran sorpresa, crec que els passa a moltes persones, que al principi ho aconsegueixen però després ja no. Però sí que és veritat que durant tot l'any en general he fet més esport, he fet més exercici físic i llavors és relatiu. He aconseguit l'objectiu, sí o no? No sé. Crec que fins a cert punt he millorat perquè faig més exercici, però és veritat que m'hi podria posar una mica més. I és una cosa que intentaré fer ara aquest any, l'any que ve, el 2024, i espero, doncs, sortir-me'n. Però crec que també és important tenir una certa flexibilitat. Allò que dèiem en un altre vídeo de tot o res. De vegades volem aconseguir moltes coses i no acaba de ser del tot realista. O pel que sigui passen coses que no havíem previst i llavors canvien els plans. Vull dir que crec que és molt important planificar, però també al mateix temps ser capaç de ser flexible. De fet, això quan estudiava per ser professora, que vaig fer un màster d'aquest tema, i ens deien, has de tenir la classe i el semestre o el trimestre o el que sigui preparat, has de tenir un pla, però al mateix temps has de ser flexible, perquè t'has d'adaptar. De vegades a classe planifiques una activitat que penses que hi haurà molta gent que li interessarà, que tothom hi estarà molt interessat i després no. I després una altra activitat que potser te l'havies plantejat d'una altra manera, deies això seran 5 minuts. Llavors, clar, has d'improvisar una mica, perquè tenies aquella activitat que pensaves que duraria més i llavors no ha sortit bé. Llavors està bé planificar, però tenir certa flexibilitat quan estàs fent la classe, no? Per exemple, en aquest cas. O, per exemple, si tens objectius per l'any 2024, dir, mira, tinc aquests objectius que crec que més o menys són realistes. Per exemple, si tens l'objectiu de fer més esport, planifica una mica, no diguis fer més esport, no, digues vull entrenar almenys 5 cops per setmana o vull fer exercici almenys 5 cops per setmana. I quan ho faré? Per exemple, si et coneixes i dius jo al matí tinc més energia, doncs home, fes-ho al matí, que així ja està fet. En canvi, si dius no, jo tinc més energia al vespre, a més tinc més temps i tot això, doncs al vespre. I, per exemple, si et planteges fer exercici 4 cops per setmana, si, per exemple, n'has fet el dilluns, el dimecres i el divendres, i el dissabte, pel que sigui no pots, doncs ho fas el diumenge. I, per exemple, si una setmana en comptes de 4 cops fas exercici 2 cops, tampoc passa res. I jo així, de cara a l'any que ve, m'agradaria molt aprendre més coses, en general, no només d'idiomes. Plantejar-me cada dia, al final del dia, o sigui, m'agradaria tenir un diari i al final del dia respondre a la pregunta què he après avui? Què he après avui? Perquè penso que és una manera motivadora de recordar que hi ha tant per aprendre que realment és una llàstima si passa un dia que no aprens res. Evidentment no aprendràs 1.000 coses en un dia, però, per exemple, si hi ha un tema que t'interessa especialment, per exemple, a mi m'interessa molt la filosofia, o m'agradaria tenir més coneixement de finances, o m'agradaria tenir més coneixements científics, potser fins i tot. Ara estic llegint molts llibres així, tipus novel·la de ciència-ficció,
i no sé, m'ha entrat molta curiositat per saber-ne més de la galàxia i dels planetes i de les estrelles, coses així que abans no m'interessaven, però que ara dic, ostres, que interessant. I evidentment no tinc prou temps lliure com per fer uns estudis d'astrofísica, de filosofia o d'administració d'empreses, però sí que puc dir, mira, avui, ara o cada dia dedico uns 5 o 10 minuts a llegir sobre aquest tipus de temes que a mi m'interessen. I llavors, si vols afegir-hi el punt llengües, pots dir, doncs, no sé, llegeixo sobre filosofia en francès, o llegeixo sobre administració d'empreses en alemany, el que sigui. Si hi ha temes que dius, mira, ostres, m'interessaria molt aquest tema i a més vull aprendre aquest idioma, doncs fer això. Però com sempre, una miqueta cada dia, i si pel que sigui un dia no pots, no ens estressem, i llavors això, cada dia aprendre alguna cosa que crec que és interessant i que enriqueix. Perquè si no, de vegades el dia a dia es torna una mica monòton i avorrit, i llavors t'adones això, que van passant els dies i que tampoc aprens res. I a mi aprendre és una cosa que em motiva molt, i per això dic, ostres, és una bona idea. Tu com estàs? Tens plans pel 2024? Què has fet aquest 2023? Hi ha alguna cosa que t'agradaria canviar? O hi ha alguna cosa que dius, ostres, això aquest any m'ha anat superbé i vull tornar-ho a fer l'any que ve, o vull fer això o allò l'any que ve? Doncs res, espero que estiguis passant molt bones vacances, si estàs a vacances, i si no, que tinguis també, que passis un bon cap d'any, i que tinguis una bona entrada d'any. Ara fa uns dies va ser el tió, si us interessa aquesta tradició podeu veure aquest vídeo aquí, i res, espero que us agradi. Molt bé, doncs res, fins ben aviat. Adeu!